Parlem de Franco, parlem dels toros i a vegades podem perdre de vista allò que és essencial. No es perdin aquesta informació de Georgina Ferri. La Generalitat ha finançat l'Estat amb 4.233 milions durant la crisi. Les comunitats autònomes fan els pressupostos calculant els ingressos que obtindran. Un d'aquests ingressos són els diners de l'Estat, els del model de finançament. L'Estat calcula què li toca a cada comunitat i els hi avança. En diuen la bestreta. Doncs bé, segons dades del Ministeri d'Hisenda, durant els últims 5 anys, els pitjors de la crisi econòmica, la Generalitat ha tingut 5 liquidacions positives consecutives. És a dir, sistemàticament, cada any ha rebut menys diners dels que li pertocaven d'acord amb la recaptació real de l'exercici. En concret, entre els anys 2010 i 2014, la Generalitat ha deixat de rebre 4.233 milions d'euros, amb els quals, a la pràctica, ha estat finançant l'Estat. I segons experts consultats per l'Ara, aquesta situació es perpetuarà, perquè és intencionada per part del govern espanyol. Aquests experts asseguren que l'Estat té prou eines per calibrar adequadament el que pertoca a cada comunitat autònoma segons la previsió de la recaptació. Facin-ho córrer, sisplau, i que tinguem un bon dia.